ara anem a parlar d'un tema que és bastant desconegut, perquè anem a parlar de la llei de l'atracció, títol que tothom coneix pels llibres, per les pel·lícules. Però què és realment? Aquí tenim avui a un expert, el seu nom és el David Garrido, que té una professió que diu Dream Mentor, que és l'acompanyant, podríem dir, dels somnis. Que ens ho expliqui el David. Bona nit, David. Hola, bona nit, Sebastià. A veure, què és? Què és Dream Mentor o la llei de l'atracció, aquí m'estàs preguntant? No, el Dream Mentor. Dream Mentor. Dream Mentor és una nova aposta que estic fent. M'he proposat crear un perfil professional nou d'un professional de la ment integrat. Que no només... O sigui, la idea va sortir que el que és psicòleg no fa coaching, el que és coach no sap de llegir cartes, per exemple, o de capacitats telepàtiques o mediúmniques, i el que es dedica al món de la telepatia i de l'esoterisme, normalment o no... Sí que sol estar entroncat amb la psicologia, però, per exemple, coaching no toca o així. I la meva idea és que un professional de la ment està tractant amb una cosa molt delicada, que és la ment de les persones. Hem d'anar molt al tanto de no tocar cables o no tocar coses que puguin danyar-la i acompanyar-los bé en la seva evolució. I d'aquí la meva idea és crear un professional de la ment integral. Ah, molt bé. Aleshores, el David ens parla de la llei de l'atracció, que és un mètode, un sistema, per atraure cap a tu, cap a la persona, les coses que t'interessin. Exacte. Part essencial és la llei de l'atracció. Per què? Perquè la llei de l'atracció és una llei de la natura. És com... La gent... Ignorar la llei de l'atracció és com ignorar la llei de la gravetat. No deixarà de funcionar perquè nosaltres estiguem aquí i, per tant, ens hem d'adaptar a ella de la mateixa manera que ens hem adaptat a la llei de la gravetat. I això és una mica el que avui... O sigui, diguéssim, com que la llei de l'atracció funciona molt, de fet funciona amb el pensament i els sentiments, per tant, amb el món intern de la persona, és capital que un professional de la ment toqui també aquest punt, és a dir, que ho toqui tot. I per la persona és important, ja des de petits, que comencem a governar la nostra ment per crear les millors vides possibles per tothom, esclar. Clar, la llei de l'atracció... que tothom voldria dominar, és difícil dominar-la. Quines són les claus, David? La clau és ser feliç. És el tema. El meu lema és sigues feliç ara, perquè el que un pensa, això es torna. Llavors, el sigues feliç ara jo l'he posat primer. Aquesta frase és com molt marketingiana, la veritat, però va sorgir de quan jo me'n vaig anar de viatge i no volia endur-me els meus llibres amb els meus apunts de llei de l'atracció i de tot el que jo sabia, i clar, no t'ho pots endur. Llavors necessitava una frase que ho resumís tot i que m'apoyés al llarg del viatge. I vaig posar el sigues feliç ara primer perquè ho resumeix tot. És a dir, ni que la llei de l'atracció fos mentida, el fet de ser feliç ara continua sent un bàsic, tant per la salut mental com per l'alegria de la gent i per ser tu mateix. I llavors vaig posar això primer. I llavors el que un pensa, això es torna, perquè és l'essència de la llei de l'atracció. La llei de l'atracció respon a la teva vibració. La teva vibració és la unió entre el que tu penses i el que tu sents aquí i ara. Ara mateix tu m'estàs escoltant, però estàs pensant coses. Aquestes coses que estàs pensant i sentint són vibracions. I això és el que la llei de l'atracció còpia i t'ho amplifica, t'ho torna elevat a la N potència. I això és un mecanisme automàtic, tu no intervens per res. D'aquí que sigui tan important que la gent comenci a escollir què pensa, a triar quina actitud vol tenir, i una mica és allò de James Allen de... com un home pensa, així és. És a dir, com una persona pensa, així és. Tu ets allò que estàs pensant, o millor dit, els pensaments que tu tries. I llavors, això és el que la llei de l'atracció t'amplifica i et torna físicament. I vens a dir que si nosaltres pensem positivament, és un dir, sí, vibrem positivament, vibrem i atraiem allò que pensem. Exacte. Aquesta és la llei de l'atracció. Exacte. Jo que la practico des que vaig començar a estudiar el mentalisme, als anys 60, que li dèiem dinàmica mental. Sí. O sigui, es tracta de posar en moviment la ment. Sí. No estàtic, allà esperant que passin les coses. No, no, perquè no funciona. Exacte.
Has de posar-la en marxa. I aleshores, una de les coses que és molt important és el sentiment, sentir-ho. Però una altra, que tu no ho has anomenat, és la visualització. Jo visualitzo que t'estic fent aquesta entrevista, no? Exacte. Abans de fer-la. Exacte. I després es compleix i la fem. Exacte. I qui diu això, diu una altra cosa. Aleshores, són tres passos. Podria ser visualització, podria ser acció, o sigui, dinamisme, i podria ser el sentiment. Exacte. De fet, has resumit molt bé tots tres. Jo el primer l'englobo dintre del que hem dit pensar. Pensar, perquè en el fons la visualització és un pensament que tu estàs tenint. No ho considero... La diferència per mi és en què posem l'accent, en la tècnica o en la llei. Per mi, la llei és l'eix que mou tot això i, clar, la clau d'orientar-la són les tècniques que utilitzem. Entre elles, la visualització. I com molt bé has dit, és el pensament. El pensament què passa? El pensament és la vibració. És la vibració. Llavors, desperta un sentiment, perquè t'estableix el sentiment, t'estableix la relació entre la teva freqüència més alta i el pensament que tu estàs tenint aquí i ara. Aquesta relació que hi ha entre aquests dos punts de referència et dona una emoció que aflora. Quan això aflora fins a cert nivell, comences a tenir sensacions físiques, com ara pèls de punta o si el cos s'obre o es tanca, que d'aquí la kinesiologia també s'ha basat una miqueta en això. I després ja comencen a haver-hi els impulsos que t'impulsen a actuar, és a dir, ostres, tinc ganes de fer no sé què, i vas. I llavors coneixes una persona que coneix l'altra persona que no sé què. Una cadira. Exacte. I a partir d'aquí ja la teva acció ja és col·laborar amb això que la vida t'ha presentat. Participar. Exacte, participar. I aleshores reps el que tu has demanat. Una de les experiències que tothom coneix són pràctiques, és practicar els aparcaments psíquics. Perquè les persones diuen, necessito aparcar, no? Pensen que volen aparcar i aparquen. Troben el lloc ideal. Aleshores, però això és molt important, David, visualitzar-ho. No solament dir-ho. No, no. I sentir-ho. I sentir-ho. De que jo aparco. Sobretot sentir-ho. Sentir-ho per mi és la gran clau. La intensitat, la realitat d'estar aparcat. Jo fins i tot el que m'imagino, és a dir, quan visualitzo, és que ja està aparcat i el tanco amb la clau. És important, això no ho dius. Visualitzar és molt important, eh? Sí, ho englobo dintre del pensament. És a dir, com que jo li dic a la llei de l'atracció... El pensament... Clar. És el dinamisme de la ment, perquè la ment pot estar apàtica, o sigui, pot estar dormint, però vas pensant... Clar, però llavors és erràtica. Però no fa res. Exacte. I la gent rep una vida amb les mateixes vibracions erràtiques. Sí, sí. Aleshores, si tu ho veus i ho sents i ho poses en acció, perquè el secret també és fer-ho en temps present. Sí. O sigui, ja estic aparcant. No hi aparcaré demà. No, no, ja estic i vas i el trobes. Clar, clar. O que ja estàs tancant el cotxe amb la clau. Algunes persones molt espiritualistes diuen, no, és que jo tinc un àngel de la guarda que em porta cap allà, cap a aparcar. Certament. No és un àngel, ets tu. Clar, és la teva vibració i la llei de l'atracció que es mou. El que passa és que l'honor físic, la ment humana, té receptors neuronals que permeten captar freqüències. Llavors, els que som una miqueta més clarividents podem veure-ho com si fossin esperits que ens ajuden, àngels, esperits d'algun familiar o el que sigui. En el fons, és una interpretació d'aquestes vibracions que tenim amb els nostres receptors. Tu ets espiritualista? Sí, també. I ets clarivident? Una miqueta. Percepció extrasensorial, la practiques? Sí, sí. Aleshores, la teva pràctica en clarividència què és? Què fas? A veure, en el fons, per exemple, dintre de la professió de Dream Mentor, una de les coses que hi ha és la percepció psíquica de com està la persona. Notar-li l'energia, també entendre com funciona tot el tema energètic i després poder, per exemple, veure amb les cartes com està la persona atraient. Ah, vale, d'acord. Aleshores, clar, necessiteu anar a veure'l, anar al seu consultori. Clar, se fa primer un diagnòstic. No. Bé, a distància es fa, en el sentit de telèfon o Skype.
o sigui, es pot fer directament. Per fer això, el que sí que han de fer és reservar consulta a través de la web, que és www.dreammentordavid.com, que la teniu aquí. Sí, sí, l'estem veient. Exacte. I aquí el que es fa primer, la primera sessió sempre és més consulta, és més per saber com està la persona traient. Envio uns petits deures, és a dir, la persona se'n va a casa amb uns deures, i amb això atrauen coses. Depenent dels resultats que han tingut, programem els exercicis que faran. Sí, va, aneu a veure-la amb ell. Ell us ensenya a fer funcionar la ment positivament a favor. Exacte. Sobretot a favor. Exacte. Una acció positiva, no? Exacte. Per aconseguir una reacció. Exacte. Acció-reacció, no? Aleshores, això, què passa? Amb una sola visita al professor, que ets tu, o s'ha d'anar més vegades, hi ha un curs? A veure, aquí el tema de visites o sessions individuals és la que sigui necessària. És a dir, realment pot ser que amb una sola la gent ja ho... Ja... Perquè tu tens resultats des de la primera, això és evident. El que passa és que llavors la gent vol saber més, etc. Llavors, a partir d'aquí, en fem més. La persona és la que aquesta és la diferència també, per exemple, amb un psicòleg, que és que aquí la persona marca el seu ritme. A diferència d'un coach normal, no et faré firmar cap contracte previ, sinó que amb aquest servei en concret, qui vulgui coaching tradicional, se li fa el contracte. Però el que és aquí no, aquí anirem segons la persona va marcant el ritme de l'aprenentatge. Després, òbviament, també hi ha cursos. Tot això està a la web i el més important per mi és que, gràcies a la llei de l'atracció, jo m'he convertit en el jutge més jove d'Espanya. Jo he estat jutge de primera instància i instrucció des del 2006. I ara ja no sóc, òbviament, jutge. Oh, però, ojo, hem arribat a un moment. Sí. I aquest senyor, el David Garrido, jutge de primera instància. Sí. Ja sé que has estudiat per ser jutge, sí. Ja ho sé. Però has aconseguit la plaça perquè tu has posat en marxa la llei d'atracció? Sí, més que res. Va ser molt curiós. Jo treballava d'acomodador al cinema de Sant Feliu de Llobregat i, bueno, el cas és aquí que en aquest moment la meva preparadora d'oposicions em diu hi ha una forma d'entrar, vols provar-la? Li vaig dir que sí i em va fer, diu, l'únic que has de fer és enviar el teu currículum. I ja està. Vaig enviar el currículum i em truquen de l'audiència provincial i em diuen, ok, ja et farem una entrevista. Vaig anar el dia i l'hora assenyalats i vaig tenir una taula amb tres magistrats que em van fer preguntes. Després ja vaig pensar, dic, mira, això ja està anat com ha anat, jo continuava visualitzant i agraint, sobretot, i finalment em van trucar que li donés al cinema 8 dies per llei, no pots fer 15, i que jurava el càrrec a la setmana següent i que a partir d'aquí ja em cridaven. I podríem dir que el David és jutge gràcies a la llei de l'atracció? Sí, no gràcies a les oposicions. No, clar, gràcies a que tu ho has... Atret. Ho has atret? Sí. Eh? Aquesta és la gran clau per mi. Això és molt important. Bé, aleshores, ja que se'ns acaba el temps, les persones que els interessi la llei de l'atracció, no solament veure pel·lícules o llegir llibre, han de contactar tu. Sí. I tu els formaràs... Jo els formaré. ...com a professor per poder utilitzar la ment a favor. Exacte. El més important és que començaré el procés per el reconeixement oficial de la llei de l'atracció com a llei de manera científica i per això organitzo un congrés, que és el Congrés Dream Mentor de la llei de l'atracció, el 30 d'abril del 2017 a l'hotel Alimara. La web és congresodreammentor.com. També vull dir que, perquè la gent comenci a utilitzar-ho, he creat CDs de meditacions. El primer és un Meditaciones, que és en castellà, és un CD normal, i l'altre és Meditacions Catalanes, que vaig investigar les llegendes catalanes i em vaig extreure les tècniques de creixement personal que hi ha codificades. Mm-hmm. Mitjançant una investigació va ser molt xulo. Sí, sí, va estar. Doncs escolteu, aquesta és l'aportació que ens fa el David Garrido. Utilitzar la ment a favor nostre, ets una mena... Tu dius que ets acompanyador mental, però ets entrenador també de la ment. Sí, una miqueta. Ets una mica entrenador. Exacte. I esperem que tothom pugui utilitzar-ho a favor i pugui ser feliç, perquè la primera condició, com diu el David, és ser feliç. Ser feliç, el primer. Moltes gràcies i podem dir que estem feliços d'haver-te conegut. Mil gràcies per convidar-me, de debò. Gràcies.